I bé, volia començar explicant una mica què érem d'ATAC, el que era ATAC, però com que ja ho ha explicat una mica la companya de Judit, doncs no cal que ho digui. Bé, és una associació que existeix des de l'any 1998 i que s'han dedicat a analitzar, explicar i denunciar el segrest de la democràcia per part dels poders econòmics i financers, que és característic del capitalisme que estem vivint avui dia, per dir-ho de manera liberal. Llavors ens hem dedicat a analitzar i explicar això, i llavors aquest és una mica el background o l'orientació política que nosaltres tenim al darrere d'ATAC, d'analitzar sobretot el poder financer. Llavors, volia començar parlant de la nostra presidenta d'honor d'ATAC França, que és la Susan Jost, que és una intel·lectual que molts de vosaltres suposo que la coneixereu i haureu llegit algun llibre seu. I ella sempre parla de que el poder actualment està exercit pel poder econòmic i financer, però hi ha una sèrie d'organismes que a través dels quals aquest poder l'exerceix, no? Organismes que són organismes internacionals que en teoria haurien de ser democràtics, però en realitat no funcionen democràticament. Llavors ella parla dels que diu que són los gemelos terribles, que són l'FMI, Fons Monetari Internacional, i el BNM Mundial. Són organismes que ja els coneixem més o menys, són els que han creat tota la problemàtica del deute als països del tercer món, i també aquí a Europa. I el tercer organisme que ja parla, d'aquest organisme que representa o en el qual es delega aquest poder financer, és la OMC, l'Organització Mundial de Comerç. Llavors aquest té a veure amb el tema que parlarem avui dia, que són els tractats de lliure comerç. Bé, els tractats de lliure comerç, bé, això fa segles que les nacions comercen unes amb les altres, el comerç fa un temps que existeix, i després de la Segona Guerra Mundial es va crear aquesta Organització Mundial de Comerç, en principi amb la intenció de regular d'una manera justa el comerç entre els països, no? Però ràpidament es va convertir en un organisme que estava manejat sobretot pels països poderosos d'Occident, sobretot pels Estats Units d'Amèrica, i evidentment per les grans empreses multinacionals d'aquests països, sobretot dels Estats Units. Llavors, de fet, s'ha convertit en un organisme que el que ha fet és intentar que els països d'altres pobres s'obrin al comerç dels productes dels països rics, i sobretot això és el que ha intentat, i és el que ha sigut la política comercial d'aquest capitalisme neoliberal en el qual estem vivint. Tractar que els països rics, les grans empreses d'aquests països puguin vendre els seus productes a tot el món, i sobretot al tercer món, a canvi d'unes poques avantatges per aquests països, però que en realitat han sigut el de menys. Llavors, aquest organisme es va crear amb un acord a Marrakeix, l'any 1994, i una mica es va intentar l'estratègia d'aquesta estratègia de comerç lliure. Primer va ser intentar firmar tractats multilaterals, o sigui, tractats en el si d'aquesta OMC que afectessin a tots els països que eren membres de l'OMC, que eren més de 150 països que hi estan adherits. És un organisme en el qual els acords s'adoptaven per consens, no es votava. Llavors es van intentar fer una sèrie d'acords de lliure comerç. Un d'ells és el AGCS. En aquesta diapositiva veieu una mica en broma tota aquesta sopa de lletres, tots aquests acords comercials que, si us heu ficat en aquest món, veureu que hi ha una sèrie de noms: CETA, GATT, TTP, AGS, TLCAN, i és una mica marejant, no? Però llavors una mica vaig intentar explicar-vos els quatre més importants, els 4 o 5. L'AGCS, Acord General de Comerç de Serveis, és un acord que es va intentar aprovar en aquest marc de la OMC per fomentar el comerç de serveis. Serveis vol dir serveis de telecomunicacions, de comunicacions, de transport, i també serveis públics, d'educació, sanitat, etc.
Això és una de les coses que fa anys que s'està intentant que es liberalitzin dintre d'aquests acords de lliure comerç, els serveis públics, la sanitat, l'educació, les pensions, els serveis socials. Llavors, amb aquest AGCS no es va poder concloure, o sigui, no va tenir èxit a l'aprovar aquest acord de comerç de serveis multilateral. Un altre acord multilateral que es va intentar aprovar va ser l'ANI, Acord Multilateral d'Inversions, que també volia fomentar que els inversionistes poguessin invertir lliurement a tots els països del món. Llavors això, aquest acord va ser derrotat el 1998 per la pressió dels moviments ciutadans europeus. O sigui que aquí veu una victòria dels moviments ciutadans. És a dir, que ATAC va tenir una intervenció bastant important també, perquè ATAC és un moviment que estem a tot Europa. Llavors aquest acord es va derrotar, l'acord multilateral, no es va aprovar dins el marc de la OMC. Finalment hi va haver un altre acord que es va intentar aprovar en aquest marc multilateral, que va ser l'ACTA, que és un acord de protecció de la propietat intel·lectual i de les patents, sobretot de les farmacèutiques, molt patrocinat per les corporacions i sobretot per les farmacèutiques. S'ha de dir que Europa és una de les grans potències en la indústria farmacèutica. Em sembla que el primer país és els Estats Units, però em sembla que el segon és Suïssa o el tercer, vull dir que és una potència molt important en la indústria farmacèutica. Llavors aquest acord, aquest acte també va ser rebutjat pel Parlament Europeu l'any 2012. Fa bastant poc, bastant recentment, el Parlament Europeu va rebutjar aquest acte. També perquè hi va haver molta crítica dels ciutadans, moltes pressions, i també perquè alguns països europeus no estaven d'acord amb aquest tema de propietat intel·lectual. Sobretot, per exemple, França sempre està en contra d'aquests temes per qüestions de diversitat cultural, del tema de l'excepció cultural francesa. Total, que aquest acord multilateral no es va poder aprovar. Llavors, davant del fracàs d'aquestes vies multilaterals, els països que els interessa aquests acords de lliure comerç i les multinacionals o les grans empreses que els interessen, doncs el que han fet és fer acords bilaterals, o sigui, acords entre països. Aquests bilaterals s'han signat milers, hi ha milers d'acords bilaterals de lliure comerç, hi ha molts, signats per milers, per molts països. Els Estats Units, clar, és el país que en té més, perquè com veurem, els Estats Units és un país que, tot i ser la primera potència mundial, des del punt de vista geoestratègic i militar, no és la primera potència mundial comercial. Llavors és un país que sempre fa temps que està molt interessat en ell i les empreses americanes en firmar aquest tipus d'acords que li ordenin els mercats dels països. Llavors l'acord bilateral aquest més famós i que se'n pot extreure més ensenyaments perquè està signat l'any 1993, o sigui ja portem 20 anys, és l'acord que es diu en anglès NAFTA i en espanyol TLCAN, Tratado de Libre Comercio d'Amèrica del Norte, que és un acord que va signar Estats Units, Canadà i Mèxic. Llavors aquest acord en podem treure moltes lliçons de cara a saber què ens pot passar a nosaltres si firmem un tractat amb els Estats Units com és el TTIP que avui anem a parlar. Aquest tractat NAFTA en parlarem després perquè ens dona molts exemples de les coses que passen amb aquests tractats de lliure comerç. En fi, es va intentar també extendre aquest tractat als països sud-americans amb l'anomenat ALCA i aquest intent va ser rebutjat pels països sud-americans, sobretot pels països que pejorativament es diuen bolivarians, Bolívia, Venezuela, Ecuador, Argentina i Brasil també, o sigui que realment no van aconseguir tirar endavant aquest tractat als Estats Units amb Llatinoamèrica. Ja també ara s'està negociant un tractat bilateral entre els Estats Units, bilateral, que afecta a diversos països, però no a tot el món, no tot l'OMC, entre els Estats Units i països del Pacífic, com és el Japó, Singapur, Malaísia, tots aquests països d'economies emergents, que és el tractat transpacífic, TTP, que s'està negociant per als Estats Units, nosaltres no hi entrem aquí. I finalment arribem al TTIP, que és el tractat que s'està negociant i després avui en parlarem. Però també no podem deixar de parlar dels altres dos tractats que s'estan negociant, que ens afecten a la Unió Europea també, que són el CETA, un tractat entre Canadà i la Unió Europea, que és un tractat que està molt més avançat que el TTIP. És un tractat que ja s'ha fet el text definitiu i que s'està tramitant ja
a la Unió Europea. Vull dir que ja està com si haguéssim té l'esborrany fet, i aquest segurament també nosaltres ens hi posem també, des de la plataforma no al TTIP, ens posem aquest tractat fet en Canadà. I bueno, avui no ens podem parlar d'això perquè no dona temps, no? Però és un tractat que també hi haurem de prestar atenció. I després hi ha un altre tractat, que és el TISA, és un tractat que està negociant entre 50 països, entre ells està la Unió Europea i els Estats Units, també, que és un tractat que pretén fomentar el comerç de serveis. O sigui, aquell AGCS que no vam poder aprovar, ara l'estan tornant sota un altre pell, sota la pell del TISA, estan tornant a intentar que s'aprovi aquest tractat de comerç de serveis, el qual també pretén que s'obri el mercat europeu a les empreses de serveis i el mercat d'aquests 50 països, empreses de serveis que inclouen, doncs, ja us dic, l'educació, la sanitat, les pensions, els serveis socials, tot es considera servei qualsevol tipus d'activitat que no és de produir productes, sinó que és de produir serveis, també les telecomunicacions, el transport, l'energia, totes aquestes coses. Bé, i ara ja, una mica amb aquest marc dels tractats de lliure comerç, doncs ja parlo ja directament del TTIP. Una cosa que us volia dir també és que avui he vist un vídeo molt interessant d'una taula rodona que hi va haver, perquè una taula rodona en el qual hi havia ara a la Unió Europea sobre el TTIP com que se'ls va acusar molt de falta de transparència, que és veritat, a més, ara estan intentant explicar una miqueta o vendre el TTIP. Llavors va fer una taula rodona la setmana passada o l'altra que hi havia el negociador europeu del TTIP, que és un senyor que es diu Ignacio García Bercero, que és del Partit Popular Europeu. Hi havia un representant del govern espanyol, hi havia la diputada nostra de Podemos, Lola Sánchez, hi havia també gent dels altres partits, del PP, d'Izquierda Unida, i el primer argument que treuen els defensors del TTIP és que els contraris que no volem el comerç, sinó que estem contra el comerç. I això no és veritat. Nosaltres pensem que s'ha de comerciar, no? Però el que diem és que el TTIP s'ha de comerciar, també se'n podria parlar molt, no? Perquè hi ha molt tipus de comerç que no és necessari i avui en dia per qüestions de la crisi mediambiental a la qual estem ficats, doncs evidentment hem d'intentar reduir els desplaçaments al mínim i tot el que es pugui comprar i produir de proximitat és millor que no ho portem de fora. Però això no és el tema de la reunió d'avui, en certa manera. Nosaltres el TTIP el critiquem sobretot perquè no és un tractat de fomentar el lliure comerç. És un tractat que el que va és suprimir les regulacions que tenim que defensen el nostre estat del benestar. I aquesta és la principal oposició que estem fent al TTIP. Llavors, amb per això us volia dir que els que no volem el TTIP no és que no vulguem el comerç, sinó que el que no volem és un cert comerç determinat i no volem que es treguin les regulacions que ara tenim, diguéssim, que defensen el nostre estat del benestar i les normes laborals, el medi ambient, tot això és el que es queixem sobretot del TTIP, que ens ho pot treure. Bé, aquí veieu el que us deia abans que els Estats Units, tot i ser la primera potència mundial estratègicament i militarment, doncs en canvi és el tercer exportador i el segon importador. Per tant, llavors s'entén que en principi qui està més interessat en aquest TTIP són les empreses nord-americanes. Però això no vol dir que també les grans multinacionals europees també estan interessades, sobretot els bancs, perquè en aquest sentit sí que els bancs europeus estan interessats en entrar els serveis financers, estan interessats en entrar al mercat dels Estats Units que tenen més tancat. O sigui, hi ha una sèrie de toma i aca que interessa els dos, però en aquest sentit els Estats Units una mica necessiten vendre més i comerciar més. El que us deia abans, és un tractat que encara que sobre el paper pretén fomentar el lliure comerç i suprimir les barreres que hi ha en aquest lliure comerç, en realitat les barreres que li molesten no són les taxes aduaneres o les salàries, perquè realment actualment són molt baixes ja, sinó que el que li molesta són les lleis i normes vigents a la Unió Europea o els estats que la composen, també als Estats Units,
que impedeixin o dificultin el comerç de determinats productes o serveis o inversions, perquè aquest tractat afecta productes, però també afecta comerç de serveis, com hem dit, i a inversions, que és un capítol molt preocupant, un dels més preocupants i importants, que ho parlarà després la Grisel d'això. Com s'està negociant? Aquest tractat es va començar a negociar i és una de les principals també retrets que li feien, que es negociava en secret. Es negociava a l'esquenes als parlaments nacionals, a esquenes de la societat civil de tots els països, a esquenes només tenien accés als parlamentaris europeus, però d'una forma també molt limitada i només amb alguns documents. Això l'argument que deien és que al fer un tractat amb una altra part doncs has de tenir guardat les cartes que no s'entenguin els de la part contrària. Mentida, perquè els de la part contrària se n'entraven perfectament. El que ens volien és tapar-nos a la societat civil d'Europa i dels Estats Units també. S'ha de dir que això, llavors les reunions que han tingut, que estan tenint amb gent que no són estats, el comitè que ha redactat aquest tractat, que l'està redactant perquè no està acabat encara, el TTIP no està encara acabat, està redactant. Han tingut reunions sobretot amb multinacionals i amb grans empreses. El 90% de les reunions que han tingut han estat amb representants de grans empreses i de multinacionals i del sector bancari. I llavors només el 10% de les reunions les han tingut amb representants de sindicats o de la societat civil. Ara bé, tot això, des de fa uns mesos, està canviant una miqueta, perquè davant de les grans crítiques que van tenir i de les campanyes que es van fer de la societat civil denunciant això, s'han recollit més d'un milió, 1.500.000 signatures s'han recollit a Europa en contra d'aquest tractat i queixant-se de la falta de transparència. Llavors, davant d'això, s'han vist obligats a obrir una miqueta això i a comunicar una miqueta el contingut d'aquest tractat. Llavors, ara estan fent aquestes reunions, com aquesta que us vaig dir l'altre dia, en la qual estan pretenent obrir això. Van fer una enquesta electrònica, o sigui, a través d'internet, sobre un tema específic del tractat, que és el ISDS, el tema de la resolució de conflictes, que us explicarà la Grisel de després, i aquesta enquesta, el 95% van estar en contra que aquest sistema de resolució de conflictes entre estats i inversors, aquests temes entrés en el tractat TTIP. O sigui que llavors vull dir que ara estan intentant fer, no sé si sincerament, perquè no tenen més remei, donar una certa participació i una certa informació més gran de la que teníem fins ara. Llavors ja es coneixen alguns textos del tractat, alguns abans només en sabíem a través de filtracions, ara hi ha alguns textos que s'han publicat, no tots, sinó alguns només, però encara s'ha de dir que tenim una informació molt deficient. Per tant, moltes de les coses dels judicis de valor que fem sobre el tractat no són perquè coneguem el text del tractat, sinó perquè ho fem a comparació amb altres tractats que s'han signat, per exemple, sobre els Units, dels Estats Units, amb Mèxic i Canadà, i sobre el CETA, que és un acord que s'ha fet amb la Unió Europea i Canadà, i aquest sí que està ja publicat el tractat. Per tant, ens hem de referir moltes vegades a aquests tractats per criticar el que ens pot passar amb el TTIP. Hi ha un mecanisme que, a part del que us explicarà la Grisel, que estem en contra, amb aquest també estem en contra, que és la cooperació reguladora. És un mecanisme que consisteix, que estarà dins del TTIP, que hi és, encara que encara no sabem el contingut exacte que tindrà, que això no ens ho han tret encara. És un mecanisme en el qual hi haurà un Consell de Cooperació Reguladora, es diu, que serà un organisme no democràtic, sinó que el nomenarà la Comissió Europea, els Estats Units, el govern, en el qual hi haurà també representants de la societat civil, entre cometes, vol dir de les grans empreses i del capital, i llavors aquest Consell, diguéssim, vigilarà perquè la legislació dels Estats Units i la Unió Europea es vagin acostant. Llavors això nosaltres considerem que és molt perillós, que estigui en mans de qui estarà, perquè llavors voldrà dir que qualsevol llei que aprovi un estat de la Unió Europea diguéssim, s'haurà de supervisar des del punt de vista que respecti el lliure comerç. Tindrem una espècie de censors de les nostres lleis que vigilaran que estiguin d'acord amb el lliure comerç. Això és una cosa terrible que realment estem en contra. I a més tenim l'experiència de l'organisme que existeix entre els Estats Units i Mèxic, que ja s'ha vist que aquesta organització que volen fer sempre és
per lo baix. O sigui, agafen sempre la regulació més favorable als interessos de les grans empreses i del capital financer. Sempre el que fan és medir les lleis en funció d'aquesta legislació més favorable a les grans empreses. Tot això ja us dic que és el que suposem en funció del Tractat de Mèxic, però encara no està publicat, això, no sabem com ho vol fer. Ara us parlaré d'una sèrie d'aspectes als quals ens afectarà aquest tractat, en alguns casos perquè ja ho sabem, en altres casos perquè sospitem que es podrà afectar. I funcionaré més ràpid perquè si no no tindrà temps la revisió del debat. L'ocupació. Aquí no era? Una ocupació per això que no No, ara tinc fins a la fi. Ara, potser parlarem un rato més. Bueno, fins als 8 o una mica menys. Bé, a veure, això, una de les coses que diuen els promotors és que crearà molts llocs de treball perquè les petites empreses ja estan tocant molt al petit empresari perquè és un dels sectors que pensen que poden convèncer. Els empresaris d'aquí podran comerciar als Estats Units, podran ser productes als Estats Units. Això a Mèxic ha passat al contrari. O sigui, el que ha passat a Mèxic és que s'han instal·lat a Mèxic grans empreses americanes, han entrat els productes americans molt més fàcilment a Mèxic i llavors el que passa és que això és que ha destruït gran part del teixit de petites empreses i sobretot amb agricultura ha sigut terrible, no? El que ha passat a Mèxic, perquè han entrat tots els productes americans, soja, el brot de moro, tot això, llavors tots els petits productors de maïs, tot això s'han anat a fer vinyetes. I també als Estats Units el que ha passat és que com que moltes empreses s'han deslocalitzat a Mèxic, perquè clar, allà es paguen sous més baixos, doncs llavors hi ha hagut també, segons els sindicats americans, s'han perdut 106.000 llocs de treball amb els 20 anys d'aplicació d'aquest tractat dels Estats Units i Mèxic. Llavors es pot passar fàcilment sobre el contrari, que el que passa és que aquí tota la petita empresa sigui perjudicada per part d'aquest TTIP, perquè entrin aquí una sèrie de productes dels Estats Units que siguin més competitius, perquè allà es fabriquen amb uns estàndards més baixos i allà es paguen uns sous més baixos i els sindicats d'allà tenen una producció més baixa del treballador, més baixa que Espanya, no ho sé, perquè ja l'han rebaixat tant que la veritat és que ja no sé si ni estem al nivell dels Estats Units, però això esperem que ho arreglarem aviat, però si amb el TTIP potser no ho podem arreglar, si s'aprova, perquè potser no ens deixaran tornar enrere. Això és el tema de l'ocupació. De drets laborals, doncs també ens trobem amb el mateix, que als Estats Units, la legislació als Estats Units han refusat subscriure una sèrie d'acords de l'Organització Internacional del Treball, sobretot els referents a llibertat d'associació i de negociació sindical. Llavors, doncs, clar, també ens temem que es pugui aprofitar el TTIP, com que a Europa també els grans empresaris i els partits de drets estan desitjant reduir els drets laborals, ja ho estan fent, les llicències de TTIP, que ho aprofitin per reforçar encara aquesta reducció de drets laborals o per evitar que es pugui fer enrere el que ja han fet ara. Medi ambient és un tema també que pot afectar molt, perquè als Estats Units els estàndards mediambientals també són més baixos que els de la Unió Europea, que és un dels camps en què la Unió Europea, gràcies suposo a la consciència dels moviments socials europeus, que s'han mogut bastant en aquest sentit, tenim una legislació, unes directives mediambientals que encara són millors que les que tenen als Estats Units. Llavors, o a Xina, per exemple, que també són baixíssimes, no? Llavors, en aquest sentit, aquí hi ha 3 exemples. Per exemple, els transgènics als Estats Units estan totalment liberalitzats i permesos. I llavors, doncs, com que a Europa hi ha molts països que estan prohibits, a França, per exemple, no és el cas d'Espanya, per desgràcia, doncs intentaran modificar la prohibició aquesta o multar els països que ho prohibeixen, com ho explicarà la Gisela del sistema aquest de les multes, que ho explicarà ella. El tema de l'aigua, a Europa sabeu que ara hi ha una corrent que ja fa temps que
que està sent exitosa, darrere municipis serveis d'aigua que estan privatitzats. Això ha passat a Berlín, ha passat a una altra ciutat, una ciutat francesa. A Bucarest també. A Bucarest, alguna ciutat francesa, una ciutat més petita també. A París també, potser sí, no? Sí, a París, sí. Bueno, llavors, a l'Alemanya també en un lloc, llavors això, si no el TTIP, podria ser que impedís que això continués, no? Com esperem que passi a Barcelona, si guanyen els que han de guanyar. Està en el seu programa, almenys està en el seu programa. Bueno, doncs això. I un tercer tema és, bueno, i evidentment l'aigua municipalitzada es poden aplicar polítiques de gestió sostenible de l'aigua que quan és privada no es poden aplicar, perquè almenys s'ha d'agafar les empreses pel coll perquè les apliquin, perquè ells no volen aplicar-les, perquè el que volen és que es gasti més aigua per pot cobrar més diners, evidentment. I finalment l'altre exemple seria el tema dels productes químics, que això sí que a Europa estem bastant millor que als Estats Units. Hi ha una sèrie de productes químics que s'empleen, per exemple, amb els cosmètics, que s'empleen amb l'agricultura, que s'empleen amb l'alimentació també, que a Europa estan prohibits. Llavors també ens temem que vulguin que entrin aquests productes a Europa, perquè a Europa de moment estan prohibits. El tema del fracking, als Estats Units sabeu que és un país que actualment quasi s'autoabasteixen de petroli. Mira que és el país que consumeix més del món de petroli per càpita, no? Però quan van veure que els preus pujaven tant i que depenien tant de l'exterior, doncs han començat a desenvolupar el fracking i encara que és una... que treuen el petroli que treuen és molt més difícil de treure i és molt més car, com si diguéssim, però actualment quasi s'estan autobastint de petroli a través de la tècnica aquesta del fracking. Llavors és la manera que han trobat en comptes d'aplicar polítiques de reduir el cotxe, de reduir l'ús de carboni, sigui de gasolina, sigui de petroli, sigui de gas, que és el que s'ha de fer per una qüestió de racionalitat, o sigui, perquè si no el món se'ns en va fer punyetes en 50 anys. En comptes de fer això, han trobat la manera de seguir traient petroli a base d'aquesta tècnica, és una tècnica que el que fa és el treuen de gran profunditat, de les capes freàtiques, o sigui, petroli que està per allà dintre, fracturen una sèrie de roques, em sembla que és les quals roques que tenen petroli, llavors s'extreuen aquesta o gas, exacte, petroli o gas. I llavors, el que fan amb això el que estan fent és s'estan carregant la naturalesa, s'estan provocant inclús perjudicant la salut de la gent que viu al voltant. Es diu que produeixen terratrèmols també, perquè s'està comentant que potser que si s'autoritza el fracking a Castilla-La Manxa, que el govern de Castilla-La Manxa vol utilitzar una sèrie d'extraccions d'instal·lacions de fracking, que aquests terratrèmols que hi ha hagut ara fa poc, que potser poden incrementar-se. L'agricultura i ramaderia també es pot afectar molt, per una qüestió de model agrícola, perquè als Estats Units hi ha un model molt basat en l'agricultura industrial, en l'agroindústria, grans explotacions, s'exploten industrialment, de producció de productes d'exportació, de soja, per exemple, i llavors invadeixen aquests productes als altres països. Llavors, aquí a Europa encara tenim una agricultura, també, sobretot és aquesta industrial, però encara queda bastanta agricultura més de petita empresa, més ecològica, i una mica la Unió Europea en certes èpoques ha fomentat aquesta agricultura, la podria fomentar. Llavors, si ens invadeixen els productes americans, que seran més barats, això pot resultar en la desaparició de les petites explotacions familiars, impedir el foment de l'agricultura i la ramaderia sostenibles, com ha passat a Mèxic, com us he dit abans, amb el tractat aquest Mèxic-Estats Units. El consum, perquè aquest potser és l'aspecte que més coneixeu perquè s'ha divulgat més, del TTIP. Als Estats Units la normatària
són molt menys estrictes que les que tenim a la Unió Europea. Llavors ens temem que si s'obre el lliure comerç dels productes americans, es comenci a entrar aquí productes americans que aquí no estan permesos, com la carn de vaca hormonada, la carn de pollastre rentada en clor, la carn de porc tractada amb rostopamina, que són coses que als Estats Units es permeten i a Europa aquí de moment no estan permeses. Suposo que si no tenim aquí aquest supermercat Walmart, que és una cadena de supermercats que és una de les principals empreses mundials, que és una cadena americana, doncs suposo que és perquè no poden vendre aquí tot això que allà sí que poden vendre. Doncs igual si s'aprova el TTIP començarem a veure Walmarts per tot arreu i aquí a Europa també. Després també aquí tenim un principi, que és un principi de precaució a la Unió Europea, que exigeix que abans d'autoritzar qualsevol producte el que el ven és el que ha de demostrar que el producte aquest no perjudica la salut. Als Estats Units és al revés. És l'administració la que ha de, si vol produir un producte, és l'administració la que ha de demostrar que pot perjudicar la salut, o sigui, és al revés. No? La càrrega de la prova està amb l'administració en comptes de l'empresa com aquí a Europa. Totes aquestes coses, moltes d'aquestes coses, aquesta roda de premsa, aquesta conferència que avui he vist, que hi havia al negociador europeu, doncs ells diuen que tot això no passarà. Diuen que tot això no passarà. O sigui, que estiguem tranquils, que totes aquestes coses ja es cuidaran molt bé d'aquí el tractat de que això no passarà. Ells diuen que no passarà, que estiguem tranquils, que això no passarà. Però si veiem el tractat que hem firmat amb Canadà, el tractat amb Canadà és veritat que hi ha un capítol que diu que la Unió Europea, que el comerç de productes respectarà totes les normes en quant a sanitat alimentària, en quant a protecció del medi ambient, en normes laborals, vigents a la Unió Europea, etc. Però és una relació d'intencions. Però després, quan vas a l'articulat, no hi ha cap article que això t'ho asseguri. No? Per exemple, no hi ha cap regulació dels productes, de com es tracta la carn aquesta, tot això que us dic jo, no hi ha cap article que digui que no pot entrar a Europa. Al Canadà, no? Llavors, sospitem que en el cas del TTIP, això que diuen, que es protegirà totes aquestes coses, serà una declaració d'intencions només. Això ho sospitem. És que no veiem el text concret, no ens ho creiem. Serveis públics, ostres, és que m'estic allargant molt. Quan a serveis públics, bàsicament és que el que es pretén és que totes les adjudicacions, o sigui que les empreses privades de serveis puguin competir amb l'administració pública a l'hora d'administrar un servei i que un govern no pugui primar que aquest servei el porti una administració pública, sinó que l'hagi d'oferir en lliure mercat a tots els subministradors privats d'aquest servei, sigui recollida d'escombraries, abastiment d'aigua, sigui educació, sigui sanitat, o serveis concrets dintre d'aquests serveis, perquè a sanitat, per exemple, hi ha els menjars dels hospitals, no? Llavors, vull dir que tu no puguis donar preferentment el menjar de l'hospital a un servei per una empresa que sigui l'element de l'Ajuntament, sinó que tinguis que oferir-la obligatòriament amb un concurs en el qual puguin entrar també les empreses privades. Aquesta és la tècnica que volen utilitzar, no? Vaig ràpid. Bé, propietat intel·lectual i la privacitat. Aquest és un tema bastant complicat, que només us dic 4 coses que el que volen és, per una banda, que les dades personals, això és una cosa que no sols ho volen fer a través del TTIP, sinó que ho estan intentant per molts llocs. Vull dir que això no us havia dit que és que és un tema complicat. Ells negocien molts tractats al mateix temps i llavors les mateixes coses les fiquen a més d'un tractat. Llavors, per exemple, el tema aquest del comerç de serveis l'estan intentant ficar a través del TTIP, però també a través del TISA, que és un altre tractat que estan negociant. Llavors, això de la privacitat també hi ha altres tractats que ho estan intentant ficar. Vull dir que ells sempre utilitzen aquesta tècnica. Llavors, no pots estar tranquil si un tractat no s'aprova perquè t'ho poden ficar per un altre cantó. Vull dir que realment és molt complicat. És una lluita bastant esgotadora d'anar contra aquesta gent. No sé, si podem canviar la Unió Europea, doncs és molt difícil.
Bueno, llavors es tractaria de, per aquesta banda el que volen és obrir les dades personals a la utilització per part de les empreses. Avui hi ha una manifestació sobre el tema de la sanitat aquí, i una de les coses molt greus que estan passant a Catalunya ara és que la Generalitat està creant una base de dades que es diu Projecte PISC+, tenen el cinisme de dir més, que serà una base de dades, les nostres dades mèdiques es posaran en comú tots els hospitals, que això està molt bé, però també s'obriran a que les empreses d'assegurances i farmacèutiques puguin accedir a aquesta base de dades. I això és terrible, és una cosa terrible que ens hem de negar totalment perquè que les nostres dades mèdiques estiguin a l'accés de les empreses d'assegurances i de les empreses de farmacèutiques. No? Bueno, és una nota tomàtica. Bueno, això m'ho passo perquè és que ja haig acabat. I finalment el tema dels serveis financers i moviments de capital, bueno, doncs aquí amb aquest... Vale, passo ja la paraula, no? Molt bé, doncs vinga. Bueno, doncs ja passo la paraula a la Griselda, que continuarà l'exposició. Hola. Hola. Sí? Escoltem? No. Sí. Hola? Ara sí. Bé, aleshores, els serveis financers també havia quedat una mica a part de tot aquest corpus de negociacions perquè no estava molt clar l'interès que tenia els Estats Units en ficar els serveis financers també dintre del TTIP. Perquè una cosa que és cert és que als Estats Units, després del gran terrabastall del 2007-2008, la fallida de Lehman Brothers i tot això, va haver una mica de recuperació de les regulacions. I aleshores, és clar, sobretot suposo que Obama no volia ficar dintre del tractat un sector que per molta gent d'allà i per el govern dels Estats Units no tenen gens de gana de que es liberalitzi més o de que es reguli més. Tot el contrari d'aquí, que els lobbies financers de la Unió Europea són molt forts i que el que volien era entrar a saco en la desregulació total dels serveis financers. Sobretot pensem que aquí està la City de Londres, per exemple, no? Perquè Londres no està en l'euro, però sí que està ficada en això, no? La Gran Bretanya, i la City de Londres és un paradís fiscal. Aleshores, és clar, us imagineu que la City de Londres el que vol és una desregulació total dels serveis financers. Per tant, això havia quedat una mica... No hi ha tanta informació sobre això. Que s'ha de dir això de la transparència, i l'altre dia va venir Frederic Viale, que és de Tech França, a donar aquí també unes xerrades, i en una entrevista va dir: però si el que està posant a la disposició del públic la Unió Europea és més del que jo tinc a l'ordinador. I és cert, perquè de fet tot això són filtracions, no? O sigui, hi ha més filtracions que el que realment dona d'informació a la Unió Europea. Bé, i d'això precisament no és que hi hagi molt, perquè, per el que acabo de dir, no? Per tot això. De totes maneres, les negociacions sí que s'han entablert i són les negociacions no solament de bancs, sinó de totes les institucions bancàries, financeres i totes les activitats especulatives. I el que volen és això, que és absurd total, perquè realment una de les causes, jo diria potser que tampoc la principal, però una de les causes de la crisi va ser aquesta desregulació financera, no? Aquesta bombolla financera que, degut també a les noves tecnologies, pues en segons hi ha de milions de dòlars d'euros que passen d'un extrem a l'altre del món. No? Aleshores, els serveis financers que es liberalitzarien i es posarien a disposició, diguem, de la subhasta, no? Del mercat, perquè, clar, també entrarien, per exemple, els bancs públics, que aquí no hi ha, però hi ha països que tenen bancs públics, i que
diuen aquí que no entraria en això, no entrarien en el TTIP solament si estiguessin fora de la competència i si estiguessin entitats no lucratives, no? Però si són lucratives, tot entra dintre de la competència, que és la dèria, no?, d'aquesta gent, la competència. Aleshores serien tots els serveis bancaris, tots els serveis d'assegurances, també de vida, tota la gestió de pensions. Tots els inversors també, no? O sigui, aquest és un tractat de lliure comerç i d'inversions. Per tant, els inversors també entrarien en aquest tractat i també desembarcarien aquí en Europa els grans fons d'inversió dels Estats Units i també els d'aquí als Estats Units, això evidentment. També, per exemple, totes les operacions de borsa i del mercat, inclús el mercat aquest que es diu mercat OTC, que és un mercat lliure, sense regulació. Els serveis de consultories també entraria aquí. Les hedge funds, o sigui, los fondos d'inversió de risco, los fondos buitres, els serveis entre bancs, com el clearing, no? O sigui que quan un banc fa transferències hi ha una cambra de compensació i tot això. Les agències de qualificació, que han tingut un paper nefast, no? Standard & Poor's, en totes aquestes. Totes les transferències. Les activitats transfrontereres serien d'inversions i de migrants també, perquè podria haver gent que canviés de lloc de residència per tenir els seus diners on més el convé. Les grans fortunes, evidentment, no nosaltres. Totes aquestes inversions estarien també protegides per els ISDs, que passaré després a explicar, que són aquests sistemes, mecanismes de protecció a l'inversor, de protecció a l'empresa, en contra de les controvèrsies amb els estats. Aleshores, és bastant important també ser conscient de que aquesta liberalització així total dels serveis financers poden portar-nos a situacions bastant catastròfiques, com les que hem passat. Després hi ha, clar, el rescat als bancs, i nosaltres tenim que posar els diners per rescatar els bancs perquè no se'n vagin en altres. Hi ha també altres coses que són molt importants, perquè està la regulació cooperativa, aquesta regulació també seria en aquests serveis financers, i això donaria peu a que, com les empreses és lògic que el que volen és el màxim benefici, per tant, si el benefici ha de ser màxim, la regulació ha de ser mínima, i si ha d'haver una cooperació regulativa entre els dos blocs, entre la Unió Europea i els Estats Units, és evident que l'estàndard ha de baixar. Això, si diuen una altra cosa, és prendre'ls per tontos a nosaltres. Aleshores, qualsevol modificació també és aquestes qüestions que tot està negociat darrere les portes, o sigui, en les portes tancades. I una de les conseqüències més nefastes que també tindria això seria que aquesta desregulació total donaria peu a la impossibilitat pràctica de control de capitals. Aleshores, hauria que els capitals ja hi ha una liberalització, però seria total. O sigui, ningú país podria controlar què passa amb els capitals que hi ha dintre. Això en quant als serveis financers. Vaig parlar, quan he tocat això, del ISDS. A veure, això és un món de corporacions. Quan parlem de serveis financers, precisament és una, dintre de les grans corporacions que hi ha al món,
el 40% d'elles són bancàries, financeres, no? O sigui que són els que tenen més diners de tots en proporció. Aleshores, hi ha una frase que és del David Rockefeller, que almenys quan jo era jove, els Rockefellers eren el prototipus del amo del món, ¿no? El que tenia més diners. Ara no, ara és Gates i Slim i el d'aquí, ¿no? I l'Ortega. Però en aquell moment eren els Rockefellers, que diu que el món està al borde d'una transformació global i que tot el que necessitem és una gran crisi perquè la gent lo accepti, no? Hi ha un nou ordre mundial, que seria aquesta plutocràcia, no? Que se'n ve sobre, no? O sigui que potser que ja estem sofrint, o sigui, una governança de corporacions. Bueno, això és... passa. El poder corporatiu, no? Jo vaig estar parlant d'això, no? Del que seria dintre del TTIP els serveis financers, i també vaig anomenar això de l'ISDS. Bueno, aquí ja podem veure una mica, imaginar-nos el que és un món corporatiu on les majors 25 corporacions o grans empreses multinacionals tenen uns beneficis molt més grans que el PIB de molts països, no? Per exemple, la Walmart, el seu volum de negocis és més gran que el PIB d'Àustria, que no és tampoc un país superpobre ni res. I aleshores, això és una curiositat, diguem, no? Que diuen que mentre el llegim ja es guanyen 2,5 milions de dòlars de benefici, no? A veure, aleshores aquest món corporatiu el que vol és això, no? Tenir el govern, no? Del món. O sigui, i en aquest aspecte el TTIP és un tractat que no està al servei, diguem, dels ciutadans, sinó al servei dels lobbies, no? Dels grups de pressió de les corporacions, dels grups de pressió de les multinacionals, dels grups de pressió de les grans fortunes. I aquest món, quan hi ha problemes amb els estats, per exemple, sobretot són problemes en general de medi ambient o problemes de tarifaris. Per exemple, va passar a Argentina, quan Argentina va tocar fons, no? El 2001, i aleshores va haver una congelació de les tarifes d'electricitat, aigua i tots els serveis, gas, tot això. I aleshores, clar, les empreses, que ja s'havien, això ja no ha sigut privatitzat i ja les empreses de totes les estrangeres, clar, quin interès tenen les empreses en que congelin les tarifes? Ningú, no? Perquè el que volen, tota empresa el que vol és el màxim benefici. I aleshores, clar, aquestes empreses van posar denúncies a Argentina per aquesta congelació de tarifes, no? Bé, i on posen aquestes empreses aquestes denúncies? Això de l'ISDS ara ha sortit com una novetat, en principi, no?, en aquesta qüestió del TTIP. Però de fet és una història bastant llarga, o sigui que comença amb el Banc Mundial i la OMC. A veure, quan van començar els tractats bilaterals amb el GATT, que era l'acord de lliure comerç i de regulació d'això, que va ser l'antecedent del... Perdó, no tinc apuntat i em vaig oblidar exactament la sigla. Que era l'antecedent de la OMC, no? Quan el GATT van dir que ja no donava més de sí, va aparèixer la OMC. Aleshores, amb això ja i el Banc Mundial van començar aquests organismes que es diuen de resolució de conflictes o de controvèrsies entre empreses i estats. A veure, la OMC, per exemple, té un que es diu, les sigles en castellà són OSD, és l'Organisme de Solució de Diferències. Per exemple, si un estat inverteix en un altre país,
un país inverteix en un altre país i aquest país no compleix els tractes del contracte, el pot demandar en aquest organisme, la OSD. Però la OSD era de país a país i en la OMC és cert que cada país té un vot, no com en el FMI o en el Banc Mundial. Aleshores és com un organisme, en principi, bastant democràtic, i per això diuen que no funciona, i per això s'han inventat aquests tractats. Aleshores, per una banda era aquest, i per una altra banda, el que realment, francament, és de referència, inclús per a l'ISD, és el que en castellà les sigles són el CIALI, que és l'organisme o mecanisme de resolució de controvèrsies del Banc Mundial. I allí sí que al principi també era país a país, però ara és empresa a país. I el que és molt fotut, diguem, tant aquest organisme ISD com el CIALI, és que no poden ser a l'inrevés. O sigui, són les empreses que demanden als països, però no els països que poden demandar a les empreses per danys i prejudicis, no? Aleshores és com una qüestió molt greu. Hi ha un cas, per exemple, terrible d'Equador, no?, que va demanar a Chevron per la contaminació d'una part de l'Amazones, no?, de l'Amazònia equatoriana, i finalment, per tot aquest sistema extraordinariamente absurd de los tribunales de arbitraje, es Ecuador finalment el que l'ha de pagar a Chevron per la contaminació que Chevron va fer a l'Amazones. O sigui, Ecuador va demandar a Chevron front d'organismes internacionals, Chevron va recollir aquesta demanda i la va fer la demanda a través d'aquests tribunals d'arbitratge. I finalment és Ecuador el que li va pagar a Chevron, que no el pagarà, espero que Correa no el pagui. Però són aquestes coses que donen impressió que és aquesta gent que té poder i cada vegada vol més. Aleshores, passa una cosa. Aquest organisme de conflictes, a veure, és una cosa que són els tribunals, es basen en els tribunals d'arbitratge. O sigui, en principi diuen que primer de tot hi haurà unes reunions perquè no s'arribi a un litigi, no?, així judicial, sinó de conciliació i tot això. Si això no avança i realment hi ha un moment en què ja el litigi és evident, aleshores, en lloc d'anar a la corresponent autoritat judicial, no? Per exemple, aquí en Cornellà, nosaltres en Catalunya, la ciutat de la justícia, no? O el jutjat de guàrdia, no?, que tenim al nostre poble, a la nostra ciutat. No, ells van al que diu tribunals d'arbitratge, que de fet no són tribunals, sinó són tres persones que es reuneixen per fer això, un arbitratge. De totes maneres, jo vaig investigar una mica i això de l'arbitratge està recollit en el Codi Civil d'Espanya, no? En els anys 80, més o menys, això va entrar en el Codi Civil d'Espanya. I de fet, qualsevol de nosaltres en un litigi podríem, de comú acord amb l'altre litigi, posant, diguem, amb la persona o l'entitat o l'empresa amb què tenim un problema, podríem anar de comú acord en lloc de a la justícia ordinària a aquests tribunals d'arbitratge. El que passa és que aquests tribunals d'arbitratge, una vegada que està donada la sentència, diguem així, el laudo, que no confondrà amb els tribunals, amb el laudo del dret laboral, que no té res a veure, aleshores és com cosa jutjada. Per tant, no hi ha cap possibilitat d'una apel·lació o de recurrir a aquesta sentència. Aleshores, què passa? Aquestes corporacions, quan veuen que els seus beneficis poden estar amenaçats
o quan són amenaçats, que bueno, a veure, podria ser, però inclús quan ells pensen que poden estar amenaçats, poden anar a aquests tribunals d'arbitratge. Aquests tribunals d'arbitratge són el que posen 3 persones que són d'advocats, o sigui, cap d'ells és jutge, o sigui, cap d'ells ha fet la carrera judicial, per exemple, que hi ha aquí o en altres països, que són aquestes grans corporacions d'advocats, no? En Estats Units hi ha moltes, aquí en Europa també, i aleshores s'inscriuen en un llistat, hi ha una organització d'arbitratge internacional, i es tria les parts, aquest terme, diguem, aquest trio de persones, d'advocats, un fa de jutge, no? Fa de jutge, perquè no és jutge, i un altre fa de defensa del país i l'altre de fiscal o d'acusació per part de l'empresa. I resulta que aquesta història d'empresa-país és sempre el mateix, perquè no hi ha possibilitat de l'enrevés, com ja l'he dit, no? O sigui, són les empreses que demanden els països, però no els països poden fer el mateix amb les empreses. Sí que el poden fer a través de la justícia ordinària, evidentment, com havia fet Equador, no? Aleshores, el que, bueno, això em va agradar molt, és el COE, que és el Corporate European Observatory, o sigui, el Observatorio Europeo de Corporaciones o de las Multinacionales, que és una ONG que funciona en Amsterdam, com moltes altres, però que és internacional, i que, bueno, em va agradar molt, no? Que és quan la injustícia és negoci, perquè realment això, en general, no són sentències justes, sinó ja de per se, diguem, tota l'estructura d'aquests tribunals porten a que sempre el beneficiat o la beneficiada sigui l'empresa, no? I no el país, no? En general. Pot haver algun cas, però és estrany. Aleshores, i és un negoci precisament perquè aquesta gent que fa aquests arbitratges guanyen immenses quantitats de diners. Per tant, per un advocat una mica brillant, entrar en una d'aquestes llistats d'àrbitres és el negoci del segle, no? Perquè, per exemple, penso que era com 1.000 euros l'hora d'arbitratge, una cosa així, i pensant que aquests arbitratges poden continuar durant anys, no? Anys, perquè sempre hi ha coses que apareixen o perquè ells mateixos els deixen allargar, perquè aleshores guanyen molt més. O sigui, realment és una qüestió que és bastant penosa, no? I com precisament això s'ha convertit en un negoci, mireu que l'any 95 apenas hi havia controvèrsies. O sigui, això va ser com una explosió, no com una bombolla, perquè com realment va començar tots aquests tractats, per exemple, hi ha tractats bilaterals d'inversió d'Espanya i de lliure comerç d'Espanya amb altres països que ja tenien des de fa 20 anys que tenen aquest sistema de protecció d'inversors. Però eren com molt escassos, no? I sobretot això també diuen, no? Diuen les empreses, diuen els inversionistes, que es va sorgir perquè, clar, tots els tractats amb països del tercer món, amb països que tenien uns governs que no eren de fiar, no? Que eren o dictadures o corruptes o que no hi havia seguretat jurídica, aleshores se tenien que protegir d'alguna manera. Ara, clar, un sistema d'aquests en un tractat Estats Units-Europa no té cap sentit, no? Perquè jo suposo que aquí sí que hi ha seguretat jurídica. Bé, aleshores, cada vegada, clar, com que, què passa? Si és un negoci per a aquestes firmes d'advocats, no? Entusiasmen a les empreses perquè facin aquests demandes, no? I perquè poden guanyar, bueno, les empreses poden treure milers de milions d'euros o de dòlars.
Per exemple, hi ha un famós cas de la Vattenfall, sí, penso que es diu Vattenfall, que es diu així, que és una empresa sueca de fabricació de centrals nuclears, no? Hi ha, en Alemanya hi ha centrals nuclears fabricades y gestionadas por la Vattenfall. Resulta que després del desastre de Fukushima, Alemanya va fer una moratòria nuclear, no? Aleshores va impedir que es muntessin, no? Que posessin en funcionament més empreses, més centrals nuclears. I què va fer la Vattenfall? Pues va fer una demanda a Alemanya por 3.500 milions d'euros. 3.500 milions d'euros. Així, molt gran. Per això també Alemanya amb l'ISDS està una mica, no? La Merkel no el tenia tot amb ella, no? Perquè estava preocupada. A veure. Però hi ha altre cas també molt paradigmàtic, que és de Philip Morris, tant amb Equador com amb Austràlia, no? Que també són milers de milions de dòlars el que demana la Philip Morris, perquè es veu perjudicada per lleis de protecció de la sanitat pública tant d'Austràlia com d'Uruguai. Vaig dir Equador, no, d'Uruguai. Però bueno, que són moltes, no? Aquestes són les més notables i que sempre estan en publicitat. I, clar, el problema és que ha arribat un moment en què jo vaig utilitzar el verb acoquinar, no? Que els governs poden arribar a tenir por de fer algunes reglamentacions, no? Sobretot en sanitat, sobretot en medi ambient, no? Sobretot, que poden molestar alguna empresa que després el faci una demanda. I com que aquestes demandes, en general, 90% o més, són sentenciades a favor de les empreses, al govern no el fa cap gràcia. O sigui que pot arribar un moment en què els governs se sentin sense llibertat de fer les lleis o d'adoptar reglamentacions o lleis que convé a la seva població. Bé, això em va semblar com molt bé per dir-lo, perquè és Juan Fernández Armesto, és un àrbitre espanyol, o sigui, un d'aquests advocats, grans advocats que estan en aquests tribunals d'arbitratge. Y digo, ¿quién vigila a los guardianes los conflictos de interés de los árbitros de inversiones? Cabilderos corporativos pasan. Bueno, cabilderos son los lobistas. Cuando me despierto por la noche y pienso en el arbitraje, nunca deja de sorprenderme que estados soberanos hayan aceptado el arbitraje de inversiones. A 3 particulares se les concede el poder de revisar, sin ningún tipo de restricción o procedimiento de apelación, todas las acciones del gobierno, todas las decisiones de los tribunales y todas las leyes y reglamentos que emanan del Parlamento. O sí que es un abús a la democracia, ¿no? Total. Bé, tot això comporta que el poder corporatiu té la sartén por la mano, por el mango, és el que mana, no? I per tant estem en una nova plutocràcia. Diuen, els que defenen això, diuen que, clar, que aquest tipus de protecció a l'inversionista favoreix les inversions en un país. Però això, evidentment, per Europa no té cap sentit, ni tampoc es va veure en altres països. Per altra banda, hi ha un moviment molt fort en contra d'aquest arbitratge. Precisament quan vam fer aquesta encuesta oficial de la UE sobre el TTIP, una de les preguntes va ser sobre l'ISDS, y resulta que va a salir con un 95% que estaba en contra.
Per tant, és clar que se'l estan pensant, no? I que potser que guanyem d'alguna manera, si no eliminar-lo, almenys reformar-lo bastant. Per una altra banda, això també dona origen a les deutes il·legítimes. Diuen que cosa? A les deutes il·legítimes. Això el dic res més. Perquè, clar, si, per exemple, Uruguai, no penseu Uruguai, que és un petit país pobre, bueno, o empobrit, millor dit, i que Philip Morris le demanda, jo què sé, 3.000 milions de dòlars, no, penso que són 2.000 només, 2.000 milions de dòlars per aquesta qüestió de la propaganda del tabac, no? De la publicitat del tabac. Aleshores, segurament, Uruguai ha d'endeutar-se per pagar aquesta multa, no? Aleshores, això seria una deuda totalment il·legítima que el poble d'Uruguai no hauria de pagar. Com les d'aquí, per una altra cosa. Bueno, em diuen que tallo. Bueno. Tota una diapositiva amb les pàgines web de la campanya i l'atac, per si algú se les vol anotar. Deixo aquí posat ja. Y pasemos a la narración. Sí, consideramos que ha sido muy interesante todo lo que nos han explicado Griselda y Albert, y yo quería, antes de pasar el turno de palabras, comentar dos cosas muy rápidamente de todo lo que han comentado que me ha llamado mucho la atención. Uno, el acuerdo la negociación. La negociación, las negociaciones se hacen con luz y taquígrafo. Aquí lo que prevalece es la opacidad. No pueden intervenir todas las personas, sino personas limitadas. Y una vez que esto esté en el Consejo de la Unión Europea, se tiene que aprobar en el Parlamento Europeo, luego se aprobaría en los parlamentos nacionales, pero nada de referéndum, deprisa y corriendo. Luego, el tema de la aplicación. El tema de la aplicación, hemos visto todos los perjuicios que vamos a tener en su aplicación, pero a mí me ha llamado la atención uno principalmente, que es la privatización de la justicia. Lo que hace el arbitraje es quitar el campo judicial, donde hay más garantía, más protección, y se lo lleva a un arbitraje. Y a un arbitraje vinculante. Quiere decir que está blindando para que esa resolución de esas tres personas no pueda recurrirse ante la jurisdicción, ante los jueces. Que se quede en un arbitraje vinculante, donde estas personas no son elegidas democráticamente, son tres personas que no hay ninguna garantía de nada, porque no son jueces, y eso quiere decir, al final, privatizar la justicia. Por eso, como consideraba que era muy interesante todo esto, rápidamente quisiera, a ver si dar el turno de palabra, que fueran levantando la mano, las preguntas muy concretas, porque nos queda muy poco tiempo, antes de las 9 hay que salir, y dirigida a la persona que cree que puede contestar. Adelante, Óscar. Sí, me gustaría saber aquí en España qué partidos están a favor de este tratado, cuáles no. Bueno, sabemos que Podemos está en contra, evidentemente, Iniciativa creo que también. Y me gustaría saber los que están a favor para que quedara claro, vamos, porque creo que tenemos que tenerlo claro. A veure, sí, los partidos que están en contra son Podemos y Izquierda Unida, está clarísimo. Los socialistas, precisamente, tengo aquí un manifiesto o una resolución que sacaron los socialistas, o sea, el grupo socialdemócrata del Parlamento Europeo se reunió en Madrid, a pesar de todo lo que decían que no se iban a reunir, ¿no? por el lío que tenían, pero bueno, se reunieron en Madrid y sacaron un comunicado, no sobre el TTIP, sino sobre el CETA, que es el Tratado de Libre Comercio con Canadá, que ya está como mucho más adelantado, ¿no? Ahora va a estar a la firma en junio, me parece, de los jefes de Estado, ¿no? Entonces, lo que tratan de salvar,
evitar, digamos, esta cuestión precisamente de lo que tú decías de la privatización de la justicia real del ISDS. Entonces, si tú lees esta declaración de este grupo de parlamentarios europeos, realmente no tiene que saber, bueno, no, porque dicen que ese ISDS tal como está no puede seguir avanzando. Aunque ellos están absolutamente por los partidos socialdemócratas europeos, aquí es el PSC, el PSOE, ¿no? Están absolutamente por el libre comercio, por los tratados de libre comercio. ¿Vale? Y como es en inglés, ponen fea, o sea, honestos o majos. Pero bueno, por los tratados de libre comercio. Y claro, los tratados de libre comercio siempre fueron nefastos. O sea, no es una cosa ahora, los tratados de libre comercio históricamente para los países del sur, bueno, yo soy argentina, entonces me siento perjudicada, todos los tratados de libre comercio siempre fueron nefastos para todos los países. O sea, no, creo que no hay ningún caso en que un tratado de libre comercio hizo salir al país de la miseria o aumentar el número de empleados o aumentar la riqueza del país o del PIB. Nunca. ¿Por qué? Porque siempre son, por supuesto, siempre es el país más grande el que tiene el poder o, en este caso, ya son las multinacionales. Así que yo creo que aquí nos tenemos que jugar con los movimientos sociales. Que sí, yo que sé, Guanyen y todos esos. Sí. Yo creo que aquí el problema es que hemos llegado a una dictadura financiera en la cual están todas las desestructuraciones muy secuestradas al dinero, y de cierta manera me he quedado tratado de extrañado en cual he participado en una manifestación, la cual, como ha ido dirigida a través de los jerarcas, pues ha habido demasiada gente que me queda hasta extrañado. Como están las elecciones, otras veces se ha hecho y ha habido menos de la mitad. Entonces, nosotros mismos, la ciudadanía, tenemos que intentar crecer un poquito como personas maduras y nosotros hacer política sin otorgarle nuestros derechos ciudadanos, democráticos a unos señores que están subvencionados al dinero. Y sobre todo, exigir lo que son unos valores de virtud, de rectitud, porque claro, como está hecha la estructuración política, es muy fácil engañar a la gente que más o menos somos muy crédulos, para que luego cuando ya están montados sigan haciendo lo mismo que siguen haciendo. Entonces, durante de la Segunda Guerra Mundial para acá, yo no sé cuántos organismos se han montado para defender al pueblo y veo que cada vez estamos menos defendidos. Tenemos que nosotros hacer un poco de pedagogía, participación y quitarnos la venda que tenemos de que uno es un color, otro de otro, y buscar lo que es lo esencial, que somos personas y seres humanos. Si no crecemos así, todos los que vengan, yo veo como yo, pues como es un burro que viene todo y se sube encima de él y se enriquece, y cuando se enriquece le dejan el fruto a otro. Tenemos que dejar de ser un poquillo más activos. Sí, así que solo hacemos otra pregunta. Sí, me parece bien. Bueno. Sí, a ver, mi pregunta es que no entiendo, porque debo ser muy obtuso, ¿por qué razón o cómo un Estado soberano puede firmar para que cualquiera de estos tribunales de arbitraje en igualdad de condiciones? Es que no entiendo, a no ser que haya por el medio ingentes cantidades de sobres. Porque son, por ejemplo, del CIADI, que es el Tribunal de Arbitraje del Banco Mundial. Pero están obligados a yo lo que me No, del CIADI, por ejemplo, Bolivia se retiró. Bueno, se retiraron los bolivarianos. Yo no sé qué opinará la gente de Bolivia. Bolivia se retiró, Venezuela se retiró. Y creo que Australia estaba pensando en retirarse y hay otros. Esos dos y Ecuador, me parece. Y Ecuador también. Entonces, claro. Ay, no, era juntar varias preguntas. Bueno, bueno, a mí me gustaría saber si el TTIP está dentro de los planes de la agenda del no,
que seguramente ellos pues por eso están haciendo lo de TTP y más historias para poder seguir también hegemonía en el tiempo. Y bueno, y me gustaría también, si supierais que Estados Unidos ha legalizado el chip y que ahora lo están poniendo en todos los, yo no sé si en todos los estados, tampoco me quiero limitar la paranoia a nadie, pero sí que es cierto que Obama en julio ha firmado un acuerdo, o lo que sea, una cosa que están poniendo los chips a las personas. Y bueno. Sí, me refiero a que se ponen los perros, ¿no? Bueno, no, pero no vamos a yo tengo que dar mi opinión, pero simplemente quería saber qué pensaba. ¿Contestamos ya? Sí, contestar. Pero a todas. Sí, un poco rápido porque hay más preguntas. Bueno, el tema aquest que, l'últim tema que has plantejat, bueno, el que sí que el TTIP pot servir és per, junt amb altres iniciatives que hi ha, perquè ja us dic que ho intenta per tot arreu, és per posar les dades personals, perquè ells puguin conèixer les nostres dades personals. Això sí, això és una cosa que hi ha una batalla amb això de les dades personals, les dades privades, no? Ara, de fet, va haver un conflicte fa poc entre Google, no? I volen que Google subministri les seves dades per temes amb l'excusa de la seguretat i tot això. O sigui, això ho estan intentant. Ara, el dels xips no ho sabia, que arriben a aquests extrems, no, que jo sàpiga, no ho sé. Però que estan intentant que les nostres dades les puguin tenir les grans empreses, a veure més als estats, sí. El que he dit de per què accepten el ISDS. Bueno, eso, ¿no? Que es cierto eso, ¿no? Com deia aquell àrbitre espanyol, com un estat sobirà, no? Pot entrar en aquesta història. Jo el que deia era que, per exemple, lo del CIADI, sí que els estats havien entrat al CIADI de forma voluntària, firmant un conveni, i aleshores també es poden retirar de forma voluntària. En canvi, amb el ISDS, si està dintre, si queda dins el TTIP, i com el TTIP el refrenda la Unió Europea, nosaltres o qualsevol estat no podria anar-se d'ell. I perdó que faci una pequeña afegit sobre el que tu deies de l'aprovació del TTIP, no? Sí, s'ha de dir perquè resulta que casualment hem estat amb un jurista d'Atac França, que és jurista, i ell ens deia que no està gens clar. A veure, si és un tractat on hi ha sectors que depenen, que són àmbit estatals, o sigui, que tenen competència estatal, haurien de ser refrendats per cadascú dels estats. Però el problema és aquest. Si això és una mica com que està, si tu entres a la pàgina web de la Unió Europea no el veig gens clar tampoc, i està en castellà, o sigui, està ben claret, que es pot entendre, no? Però que em sembla que aposta no el posen clar, i aleshores, com que és una qüestió més política, podrien dir, i com que saben que Syriza diria que no, aleshores el que diuen és que podria ser que aquest tractat es refrendés amb els 2/3 dels països europeus en el Consell de la Unió Europea i 2/3 dels països i de la població. I aleshores dels estats nacionals, gens. Sí, hablaban de un porcentaje del 55 y de un 75 de habitantes. A veure qué pasa. Bueno, como el tiempo como siempre va muy rápido,
Hay cuatro personas más que van a hablar. ¿Hay alguien más que quiera pedir la palabra? Porque cerraremos y ahora pasaremos dos rápidas. Celeste y Mariona, a ver si lo hacemos rápido. Celeste, muy concreto. Sí, bueno, queda claro que el Estado tiene que cada vez más la capacidad de decidir sobre la gente, pero yo cuando lo he escuchado con bastante atención, me pregunto cómo afectará esto a los acuerdos internacionales que ya tienen negocios los países. Por ejemplo, en el caso de España, China es un gran comprador de deuda. China y España tienen acuerdos internacionales en los cuales se pagan aranceles, pagan un mínimo de impuestos por eso mismo, ¿no? Israel, todo lo que he dicho de China y de India, y cómo puede eso afectar a ese tratado bilateral que tienen ya los países contra ellos. Y que claro, eso pone a Occidente y a Oriente en un gran enfrentamiento. Y bueno, a ver cuál es vuestra opinión y que me resolvierais un poco, bueno, resolvierais. Yo quisiera informar si está previsto hacer alguna actividad o algún acto contra el TIP en los próximos meses. Incluso a nivel de Barcelona, de España, de Europa. Sí. ¿Contestaste la primera? Bueno, jo entenc que els tractats bilaterals firmats pues segueixen vigents, ¿no? Pero puede contestar en castellano, por favor, para entenderlo. Sí, bueno, yo pienso que los tratados ya firmados pues seguirán vigentes. Si tenemos un tratado de la Unión Europea con China, pues que no sé si puede haber conflictos, pues no lo sé. ¿En qué sentido? Bueno, conflicto de que, claro, si se firma este tratado y ahora resulta que ya de por sí los estados tienen los suyos propios, como otros países, los cuales están comprando deuda y los cuales están ahí con esos aranceles y esas cuestiones que los dos, que en este caso el Estado español se siente privilegiado, a ver cómo va a quedar esto. También se va a anteponer este tratado ante los acuerdos entre los países. No, ¿por qué? Porque con China va a entrar tratado con China y con Estados Unidos va a entrar el TTIP. O sea, no sé, no veo. Bueno, de todas Pero no maneras. puedes entrar en contradicción. Claro, si entran en conflicto. Si entran en conflicto. Esos tratados, tanto el tratado bilateral como el tratado de la Unión Europea. A ver. No sé qué decirte, yo pienso que no. Tampoco No soy un experto, Si quiere que meta un poquito por medio. Sí. Yo creo que el tema precisamente lo tenemos que ver desde el punto de vista al revés. Es decir, si nos van a aplicar el tratado de Estados Unidos con Europa, y si se está haciendo otro tratado de Estados Unidos con los países asiáticos, en el cual nos vamos a sentir más perjudicados porque la mano de obra y todo es más barata, ahí sería no un conflicto jurídico no va a haber. Entre ellos se entienden rápido. No, pero si entre claro, lo que nos obliga. A ver, yo solamente quería agregar una cosa muy cortita. Este tratado de libre comercio en realidad no es un tratado de libre comercio, es mucho más que eso y evidentemente es una historia geopolítica y geoestratégica de Estados Unidos. Estados Unidos Europa, Estados Unidos Asia. ¿No? Entonces es decir, tener Estados Unidos el centro. Que sería un tema importante para casi la próxima reunión. Sí, la preparando ya a partir de esta con noche. un especialista, por favor. Alberto. Y así yo me pongo a... Bueno, yo pregunto, ¿esto es una renuncia de los estados a sus derechos jurídicos y constitucionales a favor de las transnacionales, las corporaciones financieras? Porque eso es el imperialismo, ¿no? Sí, claro. Ana, tiene la palabra. Ana. Bueno, yo aparte de que Mariona me la quitó porque pedía que se podía hacer, porque lo veo que no solamente es quitarnos la dignidad, es quitarnos la vida. Ojo, porque la parte que va a la salud pública es lo primero que tenemos que defender. El que no podamos, el que tengamos que comer veneno,
que unas personas puedan comer los electros y los demás veneno, esto es un punto para la salud que vamos en picado. Encima nos utilizarán como conejillos de indias los laboratorios, ¿me entiendes? Con medicamentos, o sea, esto va muy largo, o sea, es como para ponerse muy firme en este tema. Y era lo que quería. A ver qué se hace. Juntamos tu pregunta, juntamos la pregunta con otra última. Sí, yo lo que quisiera saber, porque bueno, yo he venido aquí prácticamente pensando en otra cosa, es decir, pensaba que era un meeting de Podemos. Yo explico tal como es porque así lo he venido, es decir, así me lo han comentado y me encuentro con esto. Muy bien, está muy bien, todo lo que ustedes han explicado, está muy bien. Pero digo, ¿cuál es el objetivo? Es decir, yo ahora cuando salga de aquí, me voy a casa, me hago una hamburguesa y mañana, cuando he estado aquí. Pero realmente, ¿cuál es el objetivo de ustedes con esta explicación que nos están dando? Sí, eso ya lo sabemos. O sea, si eso ya lo sabemos. Todo eso ya lo sabemos. O sea, ¿dónde los están metiendo? Ya lo sabemos. Y yo en especial. Porque me han dicho muchísimo daño. Muy bien. Es para darnos fuerzas para decir, somos de Podemos, votemos a Podemos. Sí, porque yo votaré no una vez, 1 millón de veces. Pero es que no me ha quedado claro, o sea, todos tenemos una opinión, más o menos, de que si, bueno, porque nos van a ganar la vida y tal o otro, si es legal, si no es legal, si este país pues hace, pues, bueno, unas maniobras para que nos dominen, porque nos van a dominar, pero bien, a partir de ahí, ¿qué razonamiento puedo sacar yo de estas conclusiones que ustedes han explicado? Desde, bueno, ya lo sé. ¿Qué puedo aportar a eso? Nosotros, desde la campaña No TTIP Cataluña, lo que estamos haciendo es intentar divulgar este tema, que la gente lo conozca, porque hasta hace unos meses era un tema muy desconocido. Ahora se está empezando a conocer, pero es un tema que va a afectar mucho a nosotros, pero que no era conocido. En parte porque ellos han intentado que no se conozca, ¿no? Pero la idea es divulgarlo, y lo que se puede hacer es pues presionar desde la sociedad civil a los partidos políticos y a los gobiernos para que no se apruebe este tratado. Esa es un poco la estrategia de nuestra campaña a nivel europeo. Habría preguntado también qué se puede hacer, ¿no? Hay una campaña a nivel europeo de recogida de firmas, esta que hemos dicho que tenemos 1.500.000. Entonces, si queréis firmar, entrando en la página web de la campaña o la página web de ATTAC, estas dos que están aquí, la nottip.blogspot.com.es o www.podem.org, ahí está la posibilidad de firmar electrónicamente. O sea, ahí podéis añadir esa. Después hay una serie de, aparte de que nosotros, los de la campaña, estamos haciendo charlas por toda Cataluña, bueno, y por toda España y por toda Europa, porque es una campaña a nivel europeo, ¿no? Y Estados Unidos. Sí, Estados Unidos también. Estados Unidos, bueno, los Estados Unidos, ¿no? Pues estamos intentando divulgarlo y concretamente en esa campaña de presión a los parlamentarios y los gobiernos para que no se apruebe, pues el 18 de abril hay una jornada internacional de lucha contra el TTIP y el CETA, que es un tratado con Canadá. Entonces, el 18 de abril habrá una serie de actos que en Barcelona haremos una manifestación y que ya llegará, supongo, y en toda España serán cosas, en toda Europa. Y, en fin, la idea es que lo que estamos presionando es para que no se llegue a aprobar, pero está claro que si no es presionando desde la sociedad civil, los políticos no van a llegar. No sé quién añadir algo aquí. No, que es evidente, como dijo el compañero, ¿no? Que es una estrategia geopolítica de Estados Unidos y de Europa también, porque, a ver, aquí no hay malos ni buenos, son todos capitalistas, y desde el capital internacional el que quiere tener definitivamente el poder. Yo lo veo así, ¿no? Y somos nosotros los que tenemos que luchar por eso, en contra. Y realmente, si uno piensa un poco en la historia de los, por ejemplo, el AMI, que era el Acuerdo Multinacional de Inversiones, que en el 98 desapareció, lo que dice Susan George siempre es que estos acuerdos son como vampiros, porque siempre están en la oscuridad. Y si uno los ilumina con una luz muy fuerte o salen al sol,
¿no? al aire libre, se mueren. Entonces es muy linda la imagen. Este tratado precisamente lo que queremos es eso, como el AMI que se murió, que fue, fíjense, fue una filtración de Public Citizen, que es una ONG, un grupo, un lobby realmente de Estados Unidos en Washington, que hace lobby incluso en el Congreso estadounidense, que lo filtró a Francia y que de Francia entonces se inició la campaña y estuvo muy metido en el mundo diplomático, y finalmente desapareció. Y es eso lo que tenemos que hacer. De todas formas, de lo que decía el compañero, desde Podemos lo que hemos hecho hoy era una charla sobre un tema muy concreto, una charla informativa, para que la gente cuando tenga que opinar esté preparada. Lo cual quiere decir que si ha venido un poco porque le han equivocado o le hemos equivocado, pedirle disculpas, pero que sepa que el día 5 de marzo hay una asamblea de Podemos, en la cual sí será una asamblea. Si de todas formas, si hoy se hubiera sentido un poquito frustrado... No, perdón, pero ustedes no me han equivocado, me han equivocado los compañeros. ¿No? Podemos somos todos. No, lo digo porque no se sientan ahora un poco incómodos, ¿no? Gracias, Pues cerramos ya este acto porque Celeste apunta a lo último que nos vamos. Sí, los plazos, es decir, ¿qué tiempo tenemos para reaccionar ante esto? Si nos vamos a acostar hoy y mañana va a salir que ya se ha aprobado. ¿O cómo van marcando los tiempos desde desde que lo poco que se conoce, ¿no? Porque si lo están haciendo a puertas cerradas. No, a comienzos de febrero fue la octava ronda de negociaciones. O sea, piensa que el CETA, que ya está firmado, No. El CETA está terminado el texto técnico, o sea, está redactado, pero todavía no está aprobado todavía. O sea, ahora lo están traduciendo a los distintas lenguas oficiales y ahora tendrá que dejar con los países, o sea que el CETA posible que se apruebe antes, pero el TTPI todavía más tarde. O sea, de todas por maneras, eso, no hay que dormirse. No hay que dormirse, pero que piensen que todo esto son borradores, ¿no? Que esto tiene que ser negociado, por ejemplo, con este asunto del todo el rebombolio del ISDS, salió la Cecilia Malmström, que es la comisaria de comercio, que es, digamos, la que lleva toda esta negociación en la Comisión Europea, diciendo que claro, que va a haber que reformar, que qué sé yo, que todavía no se ha reunido el Consejo de Ministros, porque sabéis cómo funciona la Comisión Europea, ¿no? Que es la Comisión, el Consejo de Ministros, que no es el de Jefes de Estado, es el Consejo de la Unión Europea, que es el Consejo de Ministros y el Parlamento. Entonces el Consejo de Ministros todavía no se había reunido sobre este tema, etcétera, etcétera, etcétera. O sea que yo pienso, a ver, que lo que pasa es que no nos podemos dormir, sino que tenemos que estar aquí. Y el 18 de abril tenemos que hacerla una gorda. Ya hemos dicho, el 18 de abril vencemos al TTIP. Ahora cerrará también lo último. Antes de que hable Mariana, le agradecemos también de aquí a Eliseo, de la sala y todo esto, que nos ha atendido muy bien y ha podido funcionar esto medianamente bien necesario. Mariana, cerramos. Sí, pues mira, cerrando, haciendo la propuesta que después de las elecciones municipales que van a haber aquí en Cornellá, podamos decir que Cornellá de Llobregat será un municipio contra el TTIP. Que sea los primeros Lo último entonces es eso, otra de las cosas que se están haciendo, y eso hay que decir que en Francia funcionó bastante bien, porque hay regiones que se han declarado contra el TTIP, libres de TTIP. Entonces aquí los municipios, lo que pasa es que, por ejemplo, yo fui a uno, Moliette, pues no salió, porque claro, es convergencia y socialista. Pero bueno, es presentar las mociones en los municipios, pero que tiene que ser desde abajo, desde abajo, hacer presión desde abajo.